¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Una cosa més bonica que saber les nostres coses, coses de la comarca, de lo milloret que tenim en casa, de la nostra gastronomia, de la nostra cultura, de les festes. Tots els paràmetres són bonicos, sí, efectiva. Ah, per cert, que fa dies que no ho dic. Igual estàs mirant a mi, jo voldria anar a participar, ahí, Joaquín, jo sé moltes coses de la Safor. Tens que vindre en quadrilla, en agrupació, des de pertànyer, però, alguna penya, associació, festera, qualsevol tipus d'associació, val? I què pots fer? Enviar-nos un e-mail a ituquesaps@telesetennumerosafor.com o mos crides per telèfon, si vols, 96 066 11 11. I si vols mos crides també i quedem un dia de sopar, que no passa res, que això també va bé. Tots els dies tenim una participació bonica, perquè de veres tenim els concursants, que és una meravella, però avui és especial, avui m'aneu a permetre, avui és d'escàndalo. Avui és d'escàndalo. Per què? Perquè ve una associació que representa i que dona relleu internacional al nostre plat de Gandia, això d'una banda, ja sabreu qui són, i després perquè venen unes xicones estupendes del Grau de Gandia. I això és molt gran, i a més són falleres, un escàndalo. Mireu quin quadre, mireu quins concursants que tenim avui, que estic desitjós de presentar-vos, de la Falla Grau, Graueres, boniques i falleres. Ha vingut Mabel, hem vingut en la camiseta, totes. Ah, veig que teniu com una modalitat distinta, o tu te l'has fet així, tu te l'has fet a Escota Imperio. Pues, això és molt gran. Mabel, què tal, com estàs, Mabel? Molt bé, molt bé. Va la marxa bé? Sí, no mos poden queixar. Falleres del Grau, per què la representació femenina és tan espectacular, diria jo, en la Falla del Grau, perquè no em meixen les paraules. No ho sé. Però heu vingut només xicones perquè sí. Perquè sí, perquè sí. Però hi ha més representació femenina en la Falla del Grau? No. Sí. Sí. Sou més dones que homes? No sé. Bueno, però les que talleu la baeja sou posat. Home, això està clar, això està clar. Això està clar. Sí, molt bé, Mabel. Tu tens algun càrrec allí o quina marxa pot ser la Falla? No, la meva filla és la reina de la Falla Infantil. Perdona. I el xiquet, el president. Això és un gran càrrec, eh? Molt, molt. La mare del president i de la Fallera Infantil, ni més ni menys. Molt bé, Mabel, que vagi molt bé. I Paloma, què fa Paloma en la Falla? Pues jo enguany soc la reina de la Falla. Què? No anava a dir-ho per si no fiqui la pata, però estàs panar de Fallera Major i de lo que passa falta. Molt bé, Paloma. Va bé l'any, esteu disfrutant-ho, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, continueu disfrutant-ho i en el programa d'avui també. I Montse, Montse que s'ha personalitzat la camisa, mira, s'ha fet ella i el seu d'això. És que jo enguany estic en l'executiva. Estàs en l'executiva? Bé, un orgull, no? Sí. Estar en la Falla del Grau. Col·laborant. La Falla de tanta tradició i tantes... Sou també de sempre del Grau, també? O hi ha algú que és oriundo o acoplat? Jo acoplada. Tu eres acoplat? Ben acoplat estaràs, segur que sí. Molt bé, xicones, que vos vagi molt bé perquè, com dic, s'enfronteu a un equip perillós. Quan dic perillós, perillós en el millor sentit. Gent preparada, molt viatjada i molt sabuts del nostre plat de la Fideuà, l'associació Fideuà de Gandia. Mireu, quin trio, què? Quatre gotes. Més coneguts... Clar que sí, perquè està Avelino, que és el presi, anava a dir el capo, però allí ho porteu tot entre tots, no, Avelino? Sí, normalment han vingut esta nit de la junta directiva, que és Paco com a secretari, Amadeu també com a vocal i jo com a president. Però bé, ja fa molts anys, entonces entre tots consensuem les coses i és una quadrilla. De meravella, molt bé. I Paco, com estàs?
Qué bon orgull, representar la asociación y estar en la Junta, ¿no, Paco? Dona faena, pero mereix la pena. Tens que traure hores d'on no n'hi han, precisamente en la hostelería, que tampoco teniu hores. Sí, pero hay que pelear y hay que estar ahí para espichar. Molt bé, i tots heu vingut a més en la chaquetilla oficial de chef, vaja, o de cuiner, o de... Espera, Belino está haciendo una seña. A ver, yo... Moltes vegades aixit el tema del, de la fideuà de Gandia en els concursos, sí, i n'hi han informacions més o menos variades, no? Entonces vos aportat les dos revistes... En cuanto al calibre del fideu, això ho hem preguntat moltes. Efectivament, efectivament. Sí, correcte. Entonces t'ha aportat lo que és la revista que es va fer d'enguany del 40 concurs, ah, molt bé, i la que es va fer en el 25. Pràcticament ahí recull tota la informació de tots els concursos de Gandia. Molt de gust, eh? I la història de la fideuà, imagina també, de tots els guanyadors, de tota la història, serà un plaer tindre-ho en casa. I dos coses, Ximo. Una, en principi, que Ximo Rovira sempre hagi estat en el mig de comunicació que hagi estat, ha estat amb vosaltres, ha vingut amb vosaltres. Si algun any no he anat és perquè no m'heu convidat, però no, que jo soc molt de la fideuà. No, és broma, clar que sí, home. Sempre I si a la primera i la segon, pues que vamos, José Estrugo, l'home, mos va dir que vingueren i per la persona i com tal no han pogut dir-ho. I estem de veritat encantats. Que ho passeu molt bé. I Amadeu, Amadeu, ara mateix és el crack number one de la fideuà en tot el món. Heu dit que heu tingut unes experiències en Xina, que allò ha sigut un escàndol. Ha sigut brutal. Els xinos entenen la fideu. Bueno, això no s'ha d'entendre, això s'ha de disfrutar. El xino diu, fideu, esto que es fideu cortado. Fideu cortado, sí, fideu cortado. Això no és fideu llarg. Lo partimos, no? Ha sigut bonica l'experiència allà en Xina, sí? Ha sigut molt bonico tot, ens han tractat molt bé allí. El restaurant on ens van portar, el restaurant Migas, el dueño, ens va tractar genial, vam... La veritat que ho han fet molt bé per allà, perquè han triomfat per allà, per dir que no, però ho han fet molt, molt, molt... Home, allà on vaig a la fideuà, allà va Gandia també, i això és orgull també. Bé, de maravilla, i ara veurem com aneu en el concurs, que teniu unes fieres al costat, que són de la Falla de Grau. Vale, que vos vaig molt bé, molta sort. Comencem les 6 preguntes més pròpies, diguem, per a cada un dels dos equips. Batxicones, que va de bo. Quines dos desembocadures trobem en el Grau de Gandia? Temps, aixina, t'ho dic. Vull dir, en el Grau de Gandia, te parla el Grau de Gandia, veus que hi ha dos desembocadures. Una desembocadura que desemboca, en fi, el que té que desembocar, i després hi ha una altra desembocadura que també desemboca, però vull dir, no és... Vull dir, saps com és? Sabeu el que vull dir? No. No? Vale. No, la desembocada del Serpis, vull dir. La del riu. La del riu Serpis. Riu Serpis. I l'altra, no sé. I l'altra desembocadura. La de Sant Nicolàs. La de? Sant Nicolàs. Del riu. Efectivament, correcte. Hi ha molt desembocadura. Té ingenio la pregunta, eh? A veure, no t'ho tenies clar? Sí? Correcte, el barranc de Sant Nicolau, efectivament, senyoretes, senyores, molt bé, i el riu Serpis, muy bien. Sí que són graueres, de pura cepa. Com li diuen a l'actual, està molt difícil, eh? A l'actual Fallera Major de Gandia. Maria 2015, vull dir-te que... A la Major, Maria Bernabéu. Molt bé, el segon te'l saps? Ai, mira, Mascarell. Maria Bernabéu, Mascarell, sí. No sé de què em sona a mi, si com nom de Mascarell. Molt bé, Maria Bernabéu, efectivament, Bernabéu Mascarell, molt bé. Fallera Major de Gandia, 2015. La pregunta número 3 diu... Un dels vostres forts... Vosaltres teniu molts forts... Un de molts és el Festival Musical Infantil, sí o què? Les xiquetes, els xiquets que canten allí, una meravella. Riu-te tu de la Voz Kids, això és una meravella. Sabeu quin dia, igual no, però sabeu quin dia celebra enguany el festival? El 28 de desembre. Per què? Perquè ho sé. Perquè les meues filles participen. Què estan assajant? Estan assajant. Mabel, que estan, que van a preparar-se, que preparen... No se pot dir, és un secret. No, no, no. Això és un secret. És un número. Hasta aquell dia que diguen Falla Grau i es comencen a ballar, no se sap. No sap ningú res. Clar, clar, clar. Només el grup sap el que estan assajant i és una sorpresa. És un musical. No pots dir res. Molt bé. Però és el 28 de desembre, per descomptat, retransmès i amb molt de gust per esta casa. Per tenir aquesta sort. Serà un plaer. Que guanya, és festival concurs o és festival... Festival concurs. També hi ha concurs, que guanya el millor i el qui no guanya també segur que ho farà de categoria. Muy bien, 28 de desembre, que ningú se ho perda, eh? Festival infantil, efectivament. Com li diuen el número 4 a l'autora del cartell de les falles d'enguany?
Mireia Banyuls. La conegueu? Bona, és que estàvem en l'entrega de premis. Estàvem guanyant sí. l'entrega de premis. Efectivament, bonico sí. cartell, així el tenim. Sí. Recordarem. Clar que sí, apareixerà en els drets i en tots els records de les falles, efectivament, de... Bueno, dic d'enguany, sí, bueno, del 15, les, el curs faller en el que estem, efectivament, l'autora Mireia Banyuls. Sí, senyor. La número 5. Pertanyeu a la secció primera de les falles de Gandia. Orgullosament. Però sabeu en quantes comissions compartiu secció temps? Tres, nosaltres quatre, eh? Crec que són quatre, nosaltres, Teniu una miqueta de temps per a raonar-ho. Amb quantes comissions compartiu secció? És a dir, comptant vosaltres, quantes de secció especial? Pues, de secció primera, perdó, de secció primera. No? Crec que en total, contamos a vosotros. ¿Contamos a vosotros? Sí, con cuatro, sí. no sé. Sense contar-vos a vosotros. Sense contar-nos, quatre. Quatre. I contamos, cinc. No, vull que embolicar-les, però no hi ha manera, no hi ha manera d'embolicar-les. No hi ha manera. Molt bé. Quines serien? A veure, si sent totes. A veure si sent totes. A veure, no hi sent totes. Ui, home, la del Grau sí. Faltarien sí. quatre més. Anem a fer passeig. Passeig, muy bien. Sí. El mercat. El mercat, muy bien. Beniopa. Beniopa. Muy bien. I Lluís Velda es falta, no? Lluís Velda. Lluís Velda, sí, treballs especial. Sí. En primera secció. Bien, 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 bien. Pregunta número 6 diu: quants dies de la setmana s'emeten per Telesat Safor els curtmetratges fallers? Tres. Què són? Dilluns, dimecres i divendres. Molt bé, efectivament, sí, sí. Això no s'ho perdeu, eh? Curtmetratges fallers, ja, per l'amor de Déu. Dilluns, dimecres i divendres s'emet, efectivament, per esta casa, que és la teua, Telesat Safor, els curtmetratges fallers. 6 de 6, no han fallat ni una. Ah, pues! Ah, pues, la Fideuà ho teniu complicat. Vinga, va. A veure, preguntes de Fideuà i de altres coses de menjar. En quina categoria ha sigut guardonada l'Associació Fideuà de Gandia als Premis GRG, Grup Ràdio Gandia? En quina categoria vos han concedit el premi? En la categoria de gastronomia, a més molt orgullosos. Molt orgullosos. Altra categoria seria que, no. com que no pegaria, en gastronomia és en la que toca, efectivament. Total. Categoria de gastronomia, sí senyor, per anar calfant, no? Pregunté de l'Eixina Faciletes. A veure, on ha viatjat recentment l'associació i el seu guanyador, no sé qui serà ni d'això, per a mostrar la Fideuà de Gandia? Estàs molt complicada, molt complicada. No, la vaig a fer més complicada, però sabeu la província? Home, he estat en Pequín. En Beijing. En Beijing. Pequín fan bon pato? És Beijing. Sí, l'han provat, eh? L'han provat. Bon pato, Pequín. Paco, sí, sí, Paco, pato laqueado. Pato laqueado. Laqueado, jo dic laqueado. I en Pequín, entre altres llocs, heu estat. La resposta, efectivament, no la saben. No n'he anat, ells de la Xina ni res d'això. Molt bé, pregunta número 3. Vesta, l'any que ve digueu que aneu a Rússia? O esteu sí, pensant... Segurament, que segurament sí. El que passa és que volen, en principi, planificar-ho bé perquè no costi a l'erari públic, no li costi diners. Això és molt important, efectivament. Això, els russos tenen molts duros. Sí, sí. Ja n'hi ha que tenen el gas, ja, ja portar, un talabramòvits, que ells segur que financia. Número 3. Quin any començà el concurs Fideuà de Gandia? Ojo, esta pregunta històrica. Temps. Fa 40 anys, no? A veure, el 1974. El que ocorre és que el 1973 es va intentar fer el primer concurs i no es va poder portar a cau. El 1974 va ser el primer, en juny de 1974. Molt bé. I segur que t'he dit que mos digueu la junta directiva d'aquell any i quasi tots els recordeu. Quasi. I molts gandians i saforens també els recordarien. Clar que sí, 1974. Sí, senyora. Pregunta número 4. Jo deixaria que responguera a esta Amadeu. Sí, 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 per favor. A veure si sabeu qui va guanyar el concurs Fideuà de Gandia de 2014. A veure si ho sabeu. Home, el restaurant Chef Amadeu. El restaurant Chef Amadeu. I molt merescudament, eh? Una gran Fideuà. Estem veient el moment del lliurament de l'entrega de premi. Correcte, muy bien. Bé. Anem a complicar una miqueta, va, anem a complicar una miqueta. Aproximadament, de quants membres consta l'Associació Fideuà de Gandia? Membres com a associats. Hombre, quan dic membres... Sí.
Asociados o asociades. Actualmente somos 35. 35. Pero varía en función de qué? De restaurantes que formen parte, de profesionales que... No, lo que ocurre es que en guany han intentado entrar gent nova perquè la asociación seguís gravant, entonces han fet molta gent y sí, 35 actualment, més o menos. 35, correcte, no ho ha de saber ell. Ara, així n'hi ha, així, com m'has portat el llibre de documentació, tinc que mirar-ho jo això, perquè quin marisc hem d'utilitzar per elaborar l'autèntica fideuà de Gandia? Marisc. Gamba y cigala. Mareo, una galereta, no pueden tirarle. Pa casa Mareo, sí, pa casa dos troces de sepia, no pueden tirarle. Para casa sí. Para casa, sí. Sí. Yo la galereta también. La galera deja un sabor brutal. Pero la fideuà, como ha de ser, efectivamente, la recepta fideuà de Gandia ha de tindre gamba y cigala. No, ya presupuesto, la fem en galera, tú. Escolta, pero escolta, ¿eh? Que la galera ya basta así mateix que la gamba, ¿eh? No mos enganyem, ¿eh? Vale una pasta, sí, señor. Yo recuerdo de menú Telegrau cuando la tiraven y hoy en día... Está que... molt estimada porque sí, fa un caldo realmente claro, espectacular. 6x6, falla grau fideuà de Gandia, això... Pero bueno, ve, ya anirem complicando, ya anirem complicando. Ahora de momento voy a decirte yo una cosa, por ejemplo, ¿voldries tú cambiar de coche? Estás tú en la idea, la cosa, tengo un coche vell, això de més de 10 anys, vaig a cambiar. Mira, plan pide incluir, yo el que te recomane esta semana es el Audi, a ver, es un Audi que val de 9.500 euros, que está muy bien, per de 9.500 euros, todo un Audi, ojo. Bueno, es el Audi A3 Adrenaline, ya en el nom ya te puedes imaginar. Es un compacte que val per a la ciutat, o per si t'agrada també fer allò que diuen off-road. Val, pues el tens, el 1.2 de 9.500 euros i el 1.6 TDI 21.740. Home, tot un Audi, a més, en servici de mobilitat Audi Class, en vehicle de substitució 7 anys. On ho trobes això en Gandia? Home, per l'amor de Déu, els meus amics de Gandia Motors, Gran Via Castell de Bailén, número 30, que està en el polígon Alcodar. De maravilla, següent ronda de preguntes, tiro-li. Ara són preguntes en rebot, vol dir-se que si algú falla, pam, l'altre equip pot respondre. La pregunta és per a les xicones de la Falla del Grau, impossibilitat de rebot per a la fideuà de Gandia, i diu: quin municipi de la comarca era conegut antigament com Castellonet de Santa Fe? Temps. Castellonet de la Conquesta? Antigament era conegut com Castellonet de Santa Fe. Avui dia és... Castelló de Rugat. Rebot per a l'associació Fideuà de Gandia. Castellonet de la Conquesta. Castellonet de la Conquesta, efectivament. Tindria d'aquest dubte, no? Seria un o seria un altre. Castellonet de Santa Fe, actualment, fa ja molts anys, Castellonet de la Conquesta, bonica foto del terme municipal de Castellonet de la Conquesta, associació Fideuà de Gandia, a quina cova de tavernes de la Valldigna, teniu tres opcions, s'han trobat les restes humanes més antigues de la Comunitat Valenciana. Sabeu? Restes humanes més antigues de tota la Comunitat Valenciana. Les trobem a la cova de la Terreta, a la cova del Parpalló, a la cova de Bolomor. Temps! És la cova de, i ho he dit també com a informació, de Tavernes de Valldigna. A la cova de Bolomor. Per què? Home, perquè és la que està en tavernes, no? Però t'has de córrer, perquè efectivament, Amadeu, és la que està en tavernes. Sí, senyor, home, des que a la cova de Bolomor s'han trobat aquestes restes, les més antigues, ojo, de la Comunitat Valenciana, aquí en casa, en la comarca de la Safor, a Tavernes de Valldigna, efectivament, a la cova de Bolomor. Bien, bien, bien. Xicones, va, pregunta. Igual que la de Castellonet pot tindre... Ojo, saps? És allò, i potser pots pensar que és això, i potser no és això, és una altra cosa, eh? Quin és el cim més alt, el cim més alt de la comarca de la Safor? Temps. La Safor. El cim més alt. No, s'ha deixat enganyar. Efectivament, resposta correcta. La Safor, el cim de la Safor, no el Mont Duver, perquè el cim de la Safor, cim de la Safor, efectivament, té 1.013 metres d'altura, i el Mont Duver farà 800 i algun pamet. Correcte, el circ de la Safor, molt bé. Més, pregunta per a la fideuà. De quin poble és alcaldessa del Partit Popular? Ella, Maria Hernández. Maria Hernández.
¿De quin poble? Palma de Gandía. Palma de Gandía. No es correcte, porque María Hernández es alcaldesa de... No sé, en Palma debería ser... Ador, no. No te perqué, no te perqué, no te perqué. Oliva. Oliva. No, no, no. Partit Popular María Hernández Barts, alcaldesa de Barts. Ha pasado un ángel. Pregunta per a les cigones de la Falla de Grau. Quina classe de teixit, quin tipus de teixit es treballava a l'antiga fàbrica Lombard, la mítica fàbrica Lombard d'Almoines? A què, és a dir, a què es dedicava aquesta fàbrica? Quin tipus de teixit, quina classe de teixit es treballava? Temps. La seda. La seda, ah, efectivament. Clar que sí. Fàbrica Lombard d'Almoines és una seda magnífica. Resposta correcta per a la Falla del Grau i pregunta per a la Fideuà. Diu, quin municipi trobem entre Beniarjó, La Font i Potries? Beniarjó, La Font i Potries. Trobem un municipi. Quin? Aquesta pega, eh? Beniarjó i... Entre Beniarjó, La Font i Potries... On està, on vas començar el mitjar per emportar, aquesta? Sí, correcte, correcte. No, la Fecofer no. Aquesta la costa. Sí, la teniu ahí, teniu ahí, teniu ahí. S'ha acabat el temps, xicones. Beniflà. Beniflà, sí, sí. Molt bé. Sí, sí, teniu ahí, teniu ahí. Els mitjars per emportar, així estan els termes municipals. I estem veient com Benirredrà, efectivament, se troba... Perdó, Benirredrà, Beniflà. Entre La Font, Potries i Beniarjó. Bé, pregunta per a la Falla del Grau. Quin és... És un dels municipis més menuts de tota la Comunitat Valenciana i és el més menut de la Safor. En quant a terme municipal, en quant a terme municipal de menut, val? En quilòmetres quadrats, de quin terme estem parlant? Temps. Un dels més xicotets de tota la Comunitat Valenciana, un terme municipal xoconino, bonico com elles soles, el més menut de la Safor i un dels més menuts de la Comunitat Valenciana. Estem parlant de... Supermenut. Bueno, no ho sé. Castellona de la Conquesta. No dic que siga gran. No parlem de número d'habitants, sinó de terme municipal. No és Castellona de la Conquesta, perquè estem parlant de... Guardamar de la Safor. Guardamar de la Safor. No és la resposta correcta, cavaller. Sí, en número d'habitants, però en terme municipal és... Mira... En terme municipal, el més menut de la Safor i dels més menuts de la Comunitat Valenciana, Benirredrà. Bueno, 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 bueno. Coses que deprenem així de la Safor, xe, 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 xe. Mira, ja que estem parlant de Guardamar de la Safor, i es pregunta per a la Fideuà de Gandia. Estem parlant de Guardamar de la Safor. Pensem, jo crec que pensant-ho es pot traure. Quina seria la funció en l'antiguitat, en l'antigor, de Guardamar de la Safor? Guardamar de la Safor... Va néixer com a nucli, tenint una funció molt concreta. Quina? Penseu que podria ser? Penseu en... Tindrà que veure el nom, Guardamar. Ah, ah, adéu, ahir, ahir. Rasquem ahir, rasquem ahir, rasquem ahir, rasquem ahir. Rasquem en la etimologia... Té que ser una cosa d'aixes. Els guardes de la platja o d'una cosa així, té que ser, no? Està explicat com deixant caure, com qui deixa una galera caure en la fideuà encara que no toque, però és la resposta correcta, Amadeu, efectivament. La de vigilar la zona costera, efectivament, Guardamar de la Safor, efectivament, la etimologia ho comporta, va néixer i la funció del primer nucli de Guardamar de la Safor era la de vigilar la costa. S'ha acabat ja les preguntes, però això com pot ser? I com tenim el marcador? Ojo, que tenim un empate. Les cigones de la Falla del Grau, que estan fent-ho molt bé, 9 punts. L'associació Fideuà de Gandia ne són 9 més. Xe, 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 xe. Però ara arribem... És un dels moments que més ens agrada, perquè hem de reconèixer el poble. Venen les imatges, però per a reconèixer el poble... Escolta'm,
unes bones ulleres, ¿sí o no? De Visión Audio, claro que sí. Mira, la oferta que tenemos este mes es de categoría. Diu, dos ulleres. Una de ellas de primera marca, pero te di primera marca, esta que tengo, mira, la vas a tener la semana pasada, Emporio Armani, buenísima. También de Marc Jacobs, de Tommy Hilfiger, de Carrera, Boxe, la que voy a. Unes marques de categoría. Una de primerísima marca y una otra de marca bona, les dos. Cristals antirreflejants, 89 euros. Home, dos. Pues necesites para el coche, esas, para allá, para tiendas en casa, 89 euros. A un trobem Visión Audio, en el carrer Benissuai número 2 y en el carrer de la Mare de Déu de la Verge, claro que sí, número 23, en el Grau de Gandía. Entonces son los chicones del Grau de Gandía. Molt bé. Anem a veure lo del poble. A ver si el reconeixes. Venga. Dic temps, ¿val? Sí. Yo, hasta que no diga temps, vosotros mireu tranquilamente, aneu ahí, mirant, a veure si coneixeu, si no reconeixeu este poble. Mireu els edificis, pero también mireu el entorn natural, per dir-ho així. Esta casi que no cal que la posarem, porque no hay manera de aclarir-se. ¿De quin poble parlem? ¿Temps? ¿Sabeu? ¿Sabeu? La Font. La Font. ¿Ha sido una Font? Villalonga. Sí. Está ahí. Es de montaña, es de montaña, es de montaña. Barx. Barx. Sí, efectivamente. Ve, este el reconeixeu. Vamos. No ho sé, ahora. ¿Ya lo teniu? No. No, si va a apretar hasta que no haya temps. Ahora desactivem. Yo digo temps y así, pam. Ahora llevo un lesman, llevo un lesman, yo dictem, eso es, si no pasa res, yo dictem, yo tranquilamente, pam, se aprieta. Pero que estoy seguro que ya sabeu quin poble es, pero encara no se puede decir. Quina vista més bonica. De parte de la comarca, quin poble es, temps. Mira-ho-a. Sí, no. Villalonga. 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 No, es Villalonga. No, es. Es de Villalonga, de la web, pero ¿cómo es de Villalonga? Porque es Alor. Molt ben dit. Molt ben dit. ¿Heu festejat en Ador alguna, xiqueta? No, ma mare era Ador. Jo tinc família en Ador. Teniu família en Ador? Poble Ador, bon poble, sí senyor. Me queda un tercer. Pista, no és Villalonga. Perquè és... És un poble, home, és un poble. Quasi diria jo més que un poble. Per què més que un poble? Pues home, perquè... A veure, sí. Vinga, anem a veure. Temps, quin poble és? Xicones? Daimús. Daimús. És bon poble i no dic jo que no siga més que... Bé, més que un poble, si et digués que... Per què és més que un poble? Beniarjó. Per què? Per el campanar roig. Per el campanar roig, sí senyor. I perquè és bressol del nostre insigne ausiàs. Marc, efectivament. Beniarjó, resposta correcta. Ho has reconegut pel campanar? Sí, senyor. Feia una pista, alguna coseta, has passat... O el cas que tens família, el millor, o això, has passat per la Sefor. A veure com tenim el marcador. No digueu que no tenim electrònica de primera, el marcador a l'última, la... Màxima robòtica, 10 per a les xicones de la Falla Grau, 10 per a la Fideuà de Gandia. Bé, queda la fase final. Ai, mare. Amore. Empatem. Ai, mare, diuen les xiques del Grau. Ai, mare. Ai, mare. Fase final, 10 preguntes. Les preguntes van, jo les amolle, no són per a ningú, són per al que primer apreta, després que jo diga temps, i formule la pregunta. ¿Es fácil? No. Pero es la primera y siempre va... Yo digo, acabe la pregunta, dictem, si apreteu, si la sabeu, tranquilamente. Y ni hay posibilidad de rebot, vale. Teatre Serrano de Gandía. Dos llocs, senyers de la ciutat, fantàstic teatre, recentment remodelat, maravillós. Pero a principi de segle, igual si sabeu la història de Gandía, sabeu com era conegut, com se dia... el que avui coneguem com Teatre Serrano a principi de segle. Puc donar alguna pista, però de moment dic temps, per si ho saben. No ho saben? Vale, molt bé.
No ho sabeu. Vale. Es el hábitat natural de Gaby, también de Fofó, de circo. Per tant, ese día teatre. Circo. Circo, sí señor, efectivamente. Molt bé, molt bé. Cosa que tu referents tenim, Miliki y Fofito, efectivamente. Sí, sí, sí. Era conegut com teatre circo. Hoy día hay tres teatres también antics, coneguts también en esa denominación. Pero bueno, eso es una otra cosa. Ya lo comentaremos un otro día. Segunda pregunta. Estaba yo buscando el otro día un anuncio de hecho en internet, de cases y pisos y todo eso, que ve, vean varias webs y todo eso, pisos y chalet. Y dije, mira, chaleta a la venta. Mira, muy bien. No es que tenga yo cuatro cuartos para comprar, porque está la... pero per mirar, per mirar. Y vas a trobar que estaba en la urbanización Monterrey. ¿De quin terme municipal tens? Ador. Ah, les xiques del Grau? El Real de Gandia, molt bé, ding dong. Després, ara sí, és terme municipal de... Ai, ai, Terme del Real de Gandia, que tenen garres la carretera del Real. Sí, pam, tens ahí, Madrid. Pregunta, com està la cosa? És que la final sempre té aquella emoció, El Joan. Sant Antoni Abad. I acompanya un animal. Quin temps? Sí, que és el Grau. El Porquet. El Porquet, correcte. Perquè Sant Antoni de... Porquet. El Porquet. Molt, molt. Acompanyat per un Porquet. Molt bé, tan ràpid de ser les xiques del Grau. Vinga, va, pregunta número 4. Pregunta número 4. Sí, sí, efectivament. Mans fora, molt bé. Segur que coneixeu la ruta... A més, una ruta molt bonica, convé fer un diumenge si és bon horatge, o el dia que siga, l'antiga via de tren que va des de Villalonga a l'Orxa. L'Orxa. A quina comarca pertany? Temps. Fideu-ho. Villalonga. I l'Orxa. Ahí no falla, no? La comarca. Té que ser algo de Villalonga. Villalonga, va, Déu. Té que ser algo de Villalonga. Però no és la resposta correcta. L'Alcoià. És del? Del Comtat. Comtat, sí senyor. Molt ben dit, sí senyor. Comarca del Comtat. De Villalonga no ho sabe. Pregunta número 5. Mans fora. Pista. A veure, vaig a dir... A veure, pista. Més que pista vaig a dir tres... A veure, diré tres quantitats. Tres quantitats. A veure, tinguem en el cap, anem a parlar d'habitants d'una població. Habitants d'una població de la Safora, clar, per descomptat. Entonces, poden ser 4.000 i pico, i escaig, ben dit, 4.000 i alguns més, 2.000 i alguns més, o 7.000 i alguns més, val? Vull dir, estem en el rango de 7.000 i alguns, un poble, saps? 4.000, és un poble, vull dir, no? O 2.000, que és un poble ja més menut. Vale. 7.000, 4.000 o 2.000. Habitants, aproximadament de... No és Villalonga, perquè és... Bellreguard, temps. Sí que és. 4.000 i algo? Jo crec que sí. Sí. La meitat. 3.697, efectivament. Bellreguard. Molt bé, senyor. Estan molt ràpides i més fines en este tram final del programa, en esta fase final. A veure, nomenaré varios edificis, correcte? Són edificis tots, d'una localitat. Heu de dir-me quina localitat és, vale? Vale, jo diré temps també, vale. Casa de l'Alfàs, en esta localitat hi ha la Casa de l'Alfàs, hi ha l'Església de la Mare del Loreto, hi ha una ermita de Sant Josep i hi ha l'aula de natura Serra d'Ador. Temps. Pideu-ho. Ador. Ador! Molt bé. Ben dit, Angelina. Ha fallat. Ha fallat, això. No m'ho has deixat, Tarreta? Ah, que apretaran primerets. Cova i Xina. Mira, campanari, bonico campanari. Efectivament, l'església Mare Déu del Loreto, Ador. Vesta. Vesta, vesta. Pregunta número 7. Val. Parlem de la construcció del monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Val? El que va... Anava a dir dissenyar, no. El que va plantejar arquitectònicament, el que va idear el monestir de Sant Jeroni de Cotalba, fon un tal
Pere Marc. ¿De qui era pare, temps? Fideu a? La pare de... Ausias Marc. Ausias Marc, efectivament. Un moment perillós, que tens la idea però no acaba de venir la inspiració. Ausias Marc. Pere Marc, pare d'Ausias Marc, ben dit, punt per a l'equip de la Fideuà de Gandia. Che, últimes preguntes. A veure, jo diré temps, però a lo millor no és tant respondre ràpid com realment ubicar-se. Ubiquem-nos. Municipi de la comarca, terme municipal, municipi de la comarca que limita al nord, o sea, està este terme, val? Al nord tens Gandia. Més dades. Nord i a l'oest. Nord i oest, Gandia. Sud, Guardamar. Est, Mar Mediterrània. De què parlem? De? Daimús. Daimús, caram, què? Què? Tenia una nova. Però, caram, si sí, me cau en el... No, no, escolta. N'hi ha, n'hi ha, n'hi ha. Posa't tu ahí, posa't. Què? Posa, no és fàcil, no? Molt bé, Daimús, correcte. Queden dues preguntes. El tossal de la Font d'en Carròs. Tossal de la Font d'en Carròs. Com és, temps? Com és? Com és? Gros. Gros. Sí, efectivament. Tossal gros. Tan fantàstiques, les xiques de la Falla de Grau. Molt bé. El tossal gros. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Última pregunta, atenció. Castell d'Oliva. El Castell d'Oliva, dedicat a una santa. Quina temps? Gandia. Santana. Santana. Cabellino. Fideu a Gandia. En un bac, en un bac. Che. Mira, dic una cosa. M'ho passa de categoria. Jo espero que vosaltres també en casa s'ho passeu de categoria. I deprenem coses de la Safor. Però moltes coses de la Safor que deprenem. Com haurà quedat el marcador? Un moment, està actualitzant-se. La cosa, ja sabeu, la informàtica, val, que tarda un poquet. Va, plin, plan, atenció, atenció, atenció. És que està, tenim el tòner, anem malament de tòner. Anem malament de tòner. Què diu ahir? Fideuà, 14 punts, que és una estupenda... I la... Ah, vale. No hi ha res com una comunicació, veritat. I les xiques de la Falla, el Grau, 16 punts, els dos equips ho feu de categoria. Un aplaudiment per als dos, perquè ha sigut fantàstic. Molt bé. Gràcies a vosaltres, molt bé. Han contestat en rapidez, en habilitat, en coneixements de la Safor. Sí, senyora, així no m'agrada. Equipassos, equipassos. Bé, està. I ara regalets, vinga, va. Xiques de la Falla, el Grau, comenceu. Dos regalets per a vosaltres i un per al Fideuà, així anem. Tireu. Digues tu, digues tu. 3A. 3A. Excel·lenta, que per ara per a Nadal, això és una meravella, eh? 1-3. A tu. B-4. Ha de tindre una bona higiene bucal, eh? En mi clínica dental. Fideu a. B5. B5, diu Paco. A veure. B. Sí. B. Mítiques, les cistelles d'Expo Prado. Molt bé. Xicones. F5. F5. Posa 7, no us va, que te quedes nova, eh? 1-3. 13. Un xec de descompte de la copisteria digital de 25 lliures, bé? Sí, 25 euros. Fideu-ho. A1. No, escolta'm, no sé si a l'hora de la vegaeta teniu un viscolàstic o no, però el recomano vivament, eh? De venda urgente. Grau, Falla Grau. B7. B? D. D. D.
A mí, edición audio, una maravilla. Marques bones, ¿eh? ¿Y de guá? De 4. Digueu que no, ¿eh? Ulleretes de sol, che, de categoría. Falla grau. C, 1. Y aquí va, aquí no va, ya es cosa vuestra, ¿eh? Un spa del baile. Fideuà. C, ahí. Ah, espera un momento, no, que es quedaba una otra vez al segundo, perdón. E3. Ay, perdón, F. F3? Sí, que 3 ya la vi. Tengo que hacer una reformeta en el canal o algo. Sí. 20 euros ahí en la de Merri. Ahora sí, Fideuà. F2. F2, mira, ahí está. F, ahí, ¿eh? 2. Ahí lo tengo. Vamos, vamos, quedeu el mateix dia, ya. Los chicones de la falla de grau. D2. En interiorisme, 20 euros de descompte, allí n'hi ha objectes per a la llar i coses de decoració. Fideuà. La mateixa. D5. El tinc de front, però dos. Vaig i d'ahir a la faena, saps? Ho tens al costat, eh? Jo el faig i d'ahir a la faena directe. Xicones. G7. G7. Aquesta és l'última tirada, ja. Ja decidiu vosaltres si se les queda i qui no. Una altra. G3. Toqueu-li a Amadeo i el dia que tinguin lliure, pues dius, en comptes de dos, en tinc tres. Ja s'estirarà, Amadeo, no passa res. Si aneu les tres, vale. Vale, vale, vale. De categoria. I este és l'últim. Ah, ja s'ha acabat. Bueno, que no quede per, que no... Sí, molt bé. Abelino, Amadeo, Paco, m'ha agradat molt de saludar-vos. Heu portat el nom de la Fideuà i el plat de la Safora i Gandia per excel·lència arreu del món. Gràcies pel vostre treball. Xicones, bones falles. Els xiquets que ho passen de categoria. I tu, Paloma, de bici. Això ha de ser escandalós. Molt bé, que ho passeu molt bé. Aplaudiment per als concursants d'esta setmana, la setmana que ve més. Adeu a tots. Grandes. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.